Bueno, començament de campanya. Aquí al centre social. Veiem una gran quantitat de gent. Estan ja reunits tots els partits polítics en l'enganxada de... Aquí amb l'Antonio i Dolors Alexandre. Dolors, fes un somriure a la... Molt bé. Vinga, l'Antonio també. Molt bé. Vinga. Una bona quantitat de gent. Vale, vinga, adeu.